Hola, yo soy en Pau y en aquest vídeo farem el pas 2 del joc del Félix y el Herbert. Llavors, ara el que hem de fer és crear un nou personatge, ¿vale? Per crear un nou personatge ho podem fer per aquí i si cliqueu en aquest botonet que té una cara diu "Tria un personatge de la galeria". Nosaltres clicarem aquí i agafarem de l'apartat d'animals un que es diu, a veure si on estàs. Tic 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 tic. Aquest, el mouse 1, que seria ratolinet 1, ¿eh? Ok. Y ahora fixeu-vos que ens apareix un altre personatge en l'escenari. Clar, aquest ratolí és una mica massa gros, si us hi fixeu. L'hauríem de fer una mica més petit. Per fer això, hi ha un botonet molt xulo, que és aquest aquí dalt, que diu encongeix. Ens surt unes fletxetes i podem encongir una mica. Una, dos, tres, quatre, cinc... Unes sis vegades estarà bé, d'acord? Ara el Herbert és una mica més petitonet, ¿vale? També li hem de canviar el nom. Toquem a la I, li posem aquí Herbert o Herbert, sí o no, eh? Herbert. I tirem cap enrere i ja tenim el nom canviat. Molt bé, ara li hem de posar també un programa en aquest personatge. Fixeu-vos que aquí a la part dreta apareix que aquesta és la zona de treball del Herbert i si posem programes aquí seran els programes d'en Herbert. Si cliquem al Félix veureu que surten els programes d'en Félix. Ara cliquem al Herbert i posarem aquests programets d'aquí. A veure, primer, esdeveniments. Quan la bandera verda es premi, posem aquest d'aquí. També hem de fixar la rotació a l'esquerra i la dreta. Això estava aquí baix de tot. Fixa la rotació esquerra-dreta. Vale. Perfecte. Ara, també hem de fer un per sempre. Per sempre. L'arrosseguem i l'enganxem aquí sota. Clic. I farem que en el moviment el Herbert vagi al punter del ratolí, que és aquesta peça d'aquí. Ves al punter del ratolí, això dins del per sempre. I després el farem apuntar cap a en Félix, eh? Fem apuntar cap a, poso aquí i ara baixem la llisteta i ara surt també el personatge del Félix, ¿vale? Doncs així ha de quedar, ¿vale? Anem a provar a veure què passa. Va, apretem la bandera verda, pum, eh? Us heu fixat que, que ara en el ratolí sempre tinc a sota el Herbert i es va girant. Si el Félix està a la dreta, mira cap a la dreta, i si està a l'esquerra, mira cap a l'esquerra, eh? I mentrestant doncs, va sonant la musiqueta, ¿vale? Tot el que teníem funciona i hem afegit aquest ratolinet, ¿vale? Quan ho vulgueu parar, ho pareu per aquí dalt, ¿vale? Tornem a desar el projecte. Això a vegades es guarda automàticament, ara no ho he clicat i s'ha guardat automàticament, i si diu desat, doncs tot fantàstic, ¿vale? Doncs fins al pròxim episodi.